No hem deixat d'operar en cap moment. De fet, les cirurgies urgents durant tot el període, durant tota la pandèmia, s'han anat realitzant i a l'hora de desescalar el que hem fet és prioritzar totes aquelles cirurgies que per algun criteri calia fer per davant d'altres, com per exemple les cirurgies oncològiques o aquelles cirurgies que el fet de no realitzar-les podien suposar empitjorar el pronòstic del pacient. A cada pacient se li fa una prova, que és la PCR, que segurament molts de vosaltres ja coneixeu perquè se n'ha parlat força als mitjans de comunicació, que és el que assegura que aquest pacient no tingui una infecció per Covid activa en aquest moment. I això fa que la cirurgia es pugui fer de forma segura. Aquest procés de desescalada el fem progressivament. De mica en mica anem augmentant el nombre de quiròfans que tenim actius. A dia d'avui, pràcticament estem operant amb entre un 75-80% de les cirurgies que ens caben als nostres quiròfans i esperem que en els propers 10 dies ja puguem també augmentar encara més el número de cirurgies que estem fent en els nostres quiròfans de cirurgia electiva.